Càncer, contigo puedo, és el títol del llibre que la seva autora, la terrassenca Anabel Arcos, ha presentat aquest dilluns en un acte al Cinema Catalunya. A la sessió també es va projectar el curtmetratge Princesa Mastectomia, protagonitzat per l'actor Sergi López, també present a l'acte terrassenc. El llibre tracta de l'experiència personal de l'autora en forma d'ajut per a les persones que han viscut la mateixa situació. Una mena de biografia novel·lada que serveixi de mirall per a moltes persones perquè hi trobin la suficient força per superar la malaltia, en paraules de la pròpia autora. D'altra banda, Arcos, junt amb l'actor de Vilanova, Sergi López, són els protagonistes del curtmetratge Princesa Mastectomia, un projecte que vol reflectir moltes de les situacions emocionals que senten els afectats de càncer. I tot plegat emmarcat en un programa on també s'hi troba la mastectomia sexy, un conjunt de fotografies que volen reflectir la bellesa des de l'actitud, un projecte solidari de les Chute Girls, una plataforma d'ajut als malalts oncològics i al seu entorn. Anabel Arcos és una destacada bloguera que ha aconseguit la resiliència del seu cas, la capacitat de sobreposar-se a situacions adverses i traumàtiques i treure'n el millor d'elles.